Ei, amics, ens trobem a Barcelona, a la ciutat comtal. I avui, des d'aquí, esteu divisant el lloc on anirem de tapes. Un lloc molt i molt singular. Ho voleu veure? Estem al barri de Sants, al carrer Vallespí, al celler de Nou Priorat, amb l'Ami i la Tània, unes mosses que de menjar i de cubano ens daven un niu. Què tal, Ami? Hola, ¿cómo está? Escolta, això més que un bar, que un restaurant, sembla una botiga. Pues sí. Bueno, mira, tenemos verduras, ya ves que tenemos las verduras variadas que nos traen de la boquería, con toda la selección de quesos, jamones, porque aquí ofrecemos de todo. Incluso hay gente que viene de la calle y quiere comprar verduras para llevar, y nosotros, que no es un mercado que tiene que consumir aquí. Espárragos con jamón, pimentitos de padrón, los ñoquis rellenos de seta, que son una exquisitez con la crema que hace la señorita Tania, crema de champiñones riquísima. Ara que dius a la Tània, em deixes venir a cuinar aquí al darrere? Escolta, Tània, què ens has preparat? A veure. Bueno, hoy hemos querido presentar las costillitas a la miel, que ya son clásicos de aquí de Siller, ¿vale? Y lo presentamos con unos chips de plátano verde, ¿vale? Y también tenemos un risotto de setas con crema Fuji y unas gambas langosineras. Son las tapitas que vamos a presentar hoy con la cerveza Ineri. Molt bé, Què te escolta, parece? fantàstic, però té alguna cosa a veure el plàtano cubano, les costelles així canàries? Bueno, estas costillas son ibéricas, pero la relación que hacemos además de los sabores es la miel de la costilla con el plátano verde, que también tiene, bueno, es un plátano no verde del todo, es un poco maduro, entonces es un poco dulzón, lo acompaña bien. Però bé, anem posant. Escolta, Ami, com vam començar aquí? A veure. Buah, ahora vamos a cumplir, en marzo haremos 9 años, 9 años. Sí, y nada, surgió que Tania llegó, me vio y dijo, contigo voy a montar un negocio que vamos a estar contentas. No, y yo dije, no me lo creo. Era una buena fusión, su mano de la coctelería, que es tan buena. Y bueno, yo me dedico a la cocina, a las tapas, a crear, y ella con su coctelería. Y bueno, y es que sirve la cerveza como el mejor cóctel. Sí? Ya lo verás. A veure. Oye, aquestes costelles fan una pinta, i és que clar, no estem a qualsevol lloc, no. No puedes dejar Estem en un de lloc provar que això. està ple a bullir sempre. Avui ens han fet un racó, però és que això està a bullir. Vale. Y entonces, ¿qué te parece si monto ahora Muy bien. el risotto? Vinga. Esto es un sin parar ya. En 2 minutos ya estamos ya Muy entretenida entre la cerveza y las tapas. en nuestro gimnasio. Molt bé. Amb la cerveseta i ara aquí l'arròs. ¿Ya están puestecitas? Escolta, i vosaltres teniu molts clients, amics, gent de restauració, teniu molts sommeliers, una sommelier molt coneguda, com és la Meritxell Falgueres. La Mary. Es clienta y amiga la Mary. Viene mucho, vamos a sus catas también. Estamos siempre compartiendo cositas, la verdad, sí. Bueno, esta es una tapita que parece que llena mucho, pero en realidad, como aquí lo comparten todo, se comparte la tapa, la cerveza, ¿ves? Y ya está. Y esto cenado con una tapa. Carai. Las costillitas. Escolta, jo crec que això el que hem de fer és brindar amb una bona cervesa, Sí. perquè aquestes dues tapes... Yo te lo dejo para que lo brindes con la amarilla, lo brindamos Hombre, no. todo. Hombre, Tots, todos. tots, Y tal. escolta. Toma. Es que esto hay que brindar. Pel celler de Nou Priorat, per l'Avi i per la Tània. Gracias. Mucha salud. Si tenim diferents tipus de cerveses, també les podrem combinar amb diferents tipus de menjars. D'això l'anomenem maridatge. I és que les cerveses també es poden maridar amb el menjar, no, Guillem? I tant, no només el vi serveix per això. Per exemple, maridatges difícils. Un plat amb vinagre, per exemple, unes sardines d'escabetx. Per exemple, unes sardines amb escabetx. Ens podem agafar o una cervesa de blat o una cervesa de badia estil triple. Per exemple, un producte complicat, les carxofes, una truita de carxofes. La truita de carxofes potser
una de les combinacions més senzilles per la cervesa. Una cervesa estil Pilsen. Una Pilsen. Per exemple, un producte picant, un pollastre al curri. Un pollastre al curri podríem tornar amb una cervesa de blat o amb una Doppelbock, que és molt dolça. Fantàstic. Per acabar, per exemple, la meva perdició, la xocolata negra. La xocolata negra amb cervesa negra. Doncs escolta, brindem per la xocolata negra i per al pollastre al curri.